Quan surts per fer el viatge cap a Ítaca, has de pregar que el camí sigui llarg, ple d'aventures, ple de coneixença. Els lastrígons i els cíclops, l'airat Posidó, no te n'esfereixis. Són coses que en el teu camí no trobaràs. No, mai. Si el pensament se't manté alt, si una emoció escollida et toca l'esperit i el cos alhora. Els lastrígons i els cíclops, el feroç Posidó, mai no serà que els topis, si no els portes amb tu dins la teva ànima, si no és la teva ànima que els dreça davant teu. Has de pregar que el camí sigui llarg, que siguin moltes les matinades d'estiu que amb quina delectança, amb quina joia, entraràs en un port que els teus ulls ignoraven. Que et puguis aturar en mercats fenicis i comprar-hi les bones coses que s'hi exhibeixen, corals i nàcres, àmbres i venussos i delicats perfums de tota mena. Tanta abundor com puguis de perfums delicats. Que vagis a ciutats d'Egipte, a moltes, per aprendre i aprendre dels que saben. Sempre tingues al cor la idea d'Ítaca. Has d'arribar-hi. És el teu destí. Però no forcis gens la travessia. És preferible que duri molts anys i que ja siguis vell quan fondegis a l'illa, ric de tot el que hauràs guanyat fent el camí, sense esperar que t'hagi de dar riqueses Ítaca. Ítaca t'ha donat el vell viatge. Sense ella no hauries pas sortit cap a fer-lo. Res més no té que et pugui ja donar. I si la trobes pobra, no és que Ítaca t'hagi enganyat. Savi com bé t'has fet, amb tanta experiència, ja hauràs pogut comprendre què volen dir les Ítaques.